y así arriba el estandarte de la falla, músico espín, grabador, Cabregat. El carrer de Micalet, arriba ya el estandarte de la Comissió Major de la falla, ceramista Ros, José María Mortes Terma. Vora 380 fallers i falleres conformen la Comissió Major d'esta falla del sector de Parralls. A la fin, arriba la fallera mayor infantil de la falla, músico espín, grabador, Cabregat, Iria Fernández Salvador. Sector de l'Ofrena, de totes les famílies de la falla, músico espí, grabador, Cabregat. Ja tenim així a la fallera major de la falla, ceramista Ros, José María Mortes Lerma, a punt de trobar-se als ulls de la nostra Mare de Déu, per a poder donar-li les gràcies per poder estar fent esta ofrena somiada, acompanyada de tota la seva comissió, la fallera major Milagros Leticia Grande Hervás. I de totes les flors que porten les dones de la falla, músico espí, grabador, Cabregat, destaca una flor, un ram molt especial, de la seva fallera major, Sara Pauliana